Ricard, posa-t'hi. Ah, m'heu enganxat. Deia que normalment la fotografia de família es fa al final, però jo crec que val la pena fer aquesta fotografia ara, perquè és molt representativa del que ha estat l'Acord Ciutadà per a la Inclusió Social a Barcelona. Representants de partits polítics diferents, entitats diferents, en tots els casos persones que han estat claus perquè l'acord avui sigui un acord indestructible. I el que farem aquesta tarda, entre altres coses, és repassar la història de l'acord amb totes aquestes persones. Ho endreçarem, com que són 8, el que farem és dividir-los en parelles i atacar cadascuna dels períodes històrics de l'acord ciutadà. Benvinguts. Comença la sessió de la tarda després dels diàlegs que heu estat treballant en 3 grups. Evidentment, quan acabem aquesta taula dels 10 anys, ens explicaran, posarem en comú quines han estat les conclusions d'aquests diàlegs. També us anuncio que quan acabem la taula dels 10 anys i quan ens hagin explicat què ha passat als diàlegs, hi haurà música. Hi haurà música per la inclusió amb el grup Clams. I us recomano que encara que tingueu algun compromís no marxeu. No marxeu per veure'ls, perquè ells han portat la inclusió al món de la música, perquè la inclusió hi ha de ser a tot arreu, en tots els àmbits. A més, també us anuncio que al final de tot, la cloenda de l'acte la farem tots junts davant del món inclusiu, aquesta instal·lació que hi ha al pati Joan Coromines. Ja he vist algunes de les paraules que segurament alguns de vosaltres hi heu anat incorporant. Jo he demanat la paraula comunicació perquè sense comunicació em toca, soc periodista, i crec sincerament que sense comunicació tampoc no hauria estat possible ni aquest acord ni cap acord, perquè hem de saber tots què fem, què fa l'altre, com ho podem fer millor, explicar-nos les coses en definitiva. Molt bé, com abordarem aquesta taula dels 10 anys? Tenim un quart d'hora per cadascuna de les parelles, els duets fantàstics que ens ajudaran a repassar la història de l'acord. En primer lloc, convido aquí a les butaques a la Núria Carrera, que va ser representant de la Creu Roja en el procés d'impuls del Pla Integral de Serveis Socials de l'Ajuntament de Barcelona, 5è tinenta d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona entre els anys 1999 i 2003, que va consolidar l'ABAS i va promoure el llibre blanc. Actualment membre del Consell de la Governança de l'Acord com a presidenta del Consell del Col·legi del Treball Social de Catalunya. Important, la Núria ha estat a les dues bandes. Aquí veiem polítics, persones que des de les entitats s'han implicat o es van implicar a l'acord. La Núria Carrera representa el fet d'haver jugat els 2 rols. Núria, endavant. I amb la Núria Carrera, el Rafael López, president del Col·legi d'Educadores i Educadors Socials de Catalunya durant aquest període, que va representar el col·legi a l'ABAS i posteriorment a l'Acord Ciutadà. Actualment és membre del Consell de la Governança de l'Acord. Rafael, endavant. Aquí, sí, aquí teniu els micròfons. Per cert, jo ara tindré una conversa amb ells de 15 minuts amb cadascuna de les parelles, però us convido a tots vosaltres a adreçar preguntes a qualsevol de les persones que participen en aquesta taula. Us demano que ho feu per escrit, amb el vostre nom, indicant el vostre nom, la pregunta, l'entitat a la qual representeu i, si és el cas, la persona a qui li voleu adreçar aquesta pregunta. L'últim quart d'hora el dedicarem a traslladar-los les vostres preguntes. I ho farem amb aquest sistema per guanyar agilitat, que ja sabeu que som molts i tots volem dir moltes coses. Núria, precedents de l'acord, perquè l'acord va néixer l'any 2006, però ja estaven passant moltes coses a la ciutat de Barcelona, no? Ai, perdona, sí. Primer de tot, doncs, moltíssimes gràcies per estar junts i molt especialment amb el Rafael, perquè encara seguim estant junts.
Però dius que en els precedents voldria parlar primer d'un aspecte més personal, més de les emocions, no? I en aquest sentit, doncs, si recordem, perquè molts de nosaltres ja estàvem juntes, no? Aquesta és una història que l'inicia la Lali Vintró. En aquell moment era el Pla Integral i recordo que quan ella ja havia dit, ja estàvem en etapes electorals, de que ja marxava, però vam signar en aquell moment la Constitució de l'ABAS, ja se sabia que jo em presentava en unes llistes. I tenia la sensació de que si tenia de dir-li o no dir-li, però a la vegada tenia l'amor i el reconeixement de que havíem construït una cosa juntes, perquè en el Pla Integral, que és quan comença tota la història, ella presidia aquest pla i en el meu cas, com a Creu Roja, com a entitat, estava en aquest pla. Per tant, s'inicia també per un aspecte molt relacional. En aquest sentit vull donar les gràcies molt especialment a la Pilar Solans perquè feia el paper de conducció de la Secretaria Tècnica i de més, el Josep Maria Pasqual, que com a empresa externa ens ha ajudat i segueix ajudant. I hi havia molt, el Rafael, érem moltes que estàvem en aquesta història. Per tant, hi ha un precedent que és un precedent de gent que volíem estar juntes i que ens estimàvem per voler fer una història nova. Realment és una història molt nova en aquell moment que ens ha permès estar on estem ara. Anava acompanyat d'una posició ideològica que compartíem i era una posició que deia que crèiem que la responsabilitat pública en les polítiques públiques és cabdal, per tant que hem de voler assumir i hem de poder exigir que en les polítiques socials la responsabilitat pública és un fet, però que per exercir-la, aquesta responsabilitat, ens teníem d'obrir i mirar quins actors i actrius podíem construir aquest paradigma, aquest nou model. Per tant, hi ha una base ideològica que crec que ha anat acompanyant en el conjunt dels moments que es van produir. Rafael. Jo m'incorporo l'any 98, que és just el moment just després de signar l'acord i quan s'estableixen els estatuts. Aleshores, mirant coses del passat, hi havia una cosa que us volia... De l'ABAS. De l'ABAS. Els guardes, els estatuts? Llegir. Els guardes. Sí, els guardo, els estatuts, sí. Imagineu-vos, i a més, jo crec que aquestes finalitats que hi havia a l'ABA són molt presents i molt actuals en aquests moments. Segurament hem canviat algunes coses, hem estat innovadors, hem tingut valentia, però ja veureu que us sentireu còmodes amb això que us llegeixo. Diu, la finalitat de l'associació és fer una ciutat més integrada i integradora, amb solidaritat activa entre els ciutadans i les ciutadanes, construint un model d'acció i serveis socials de la ciutat basat en la responsabilitat pública, que vertebri la cooperació pública i privada, fomenti l'acció cívica i optimitzi la gestió dels recursos socials de dues maneres, promovent l'anàlisi, la reflexió entre el conjunt d'institucions i entitats de la ciutat per orientar l'acció social i el desenvolupament del propi sistema dels serveis socials amb una perspectiva de futur i impulsant el desenvolupament de projectes de cooperació públic-privada d'interès per a la ciutat en el seu àmbit d'actuació i específicament el Pla Integral de Serveis Socials. Si canviem Pla Integral de Serveis Socials pel primer Pla d'Inclusió Social o per l'actual Pla d'Inclusió Social, és totalment vigent. Per tant, imagineu-vos l'any 97-98, qui governava en aquells moments i qui va obrir, diguem-ho així, un meló per treballar conjuntament amb totes les actrius i els actors de la ciutat, doncs va crear una certa càtedra, que és la que ens ha guiat fins aquí. Què va representar això? Perquè això és molt innovador en la política. El fet que moltes vegades algunes entitats podrien haver pensat des de l'Ajuntament ens volen dir com hem de fer les coses, ens volen endreçar, volen saber què fem i ara ens diran. I en canvi aquí ja d'entrada hi ha un joc conjunt de dir entre tots farem això. Ja va ser des del primer moment així. Diríem que hi ha 3 moments. Hi ha el Pla Integral que
des de la meva perspectiva, no sé la teva, és com si vam necessitar ordenar quanta gent estàvem operant en el territori, en la ciutat. I més enllà del món local, més enllà de l'Ajuntament, què hi havia allà? Aquesta etapa la lidera molt la Lali. Ella inicia i la idea, que segons els que estàvem en aquest projecte de pla integral, entenem que hem de construir una associació, que és l'ABAS, perquè ens va semblar que l'associació el que feia era travar i garantir que aquest procés es pogués consolidar. I creem un ens jurídic, que és l'ABAS. Aquest ens ja posa la mirada claríssimament, no solament en localitzar qui érem, sinó en començar a construir el projecte, en construir un projecte d'aliances, de reconeixement, de suma, que segurament ara, si em deixes anar una mica endavant i enrere, és un salt que actualment hem de poder produir en el sentit que hem de poder sentir que tenim responsabilitat política totes, que no solament n'hi ha prou en fer acords, no n'hi ha prou en reconèixer-nos, sinó que la nostra missió del conjunt de l'acord ciutadà és una missió política de construir un projecte d'intervenció i de solidaritat i de compromís i de certa revolta al costat de la gent. I aquest salt, sincerament, crec que en el moment que estem parlant de la nostra primera etapa no el teníem encara marcat, però sí ara. O sigui, i en l'autocrítica em sap greu que s'hagi perdut la possibilitat de l'ABAS com a entitat jurídica, perquè tenia la seva gràcia perquè ens protegia a totes, més enllà del govern local, perquè construíem una organització que ens donava fortalesa com a... Després es va considerar que potser ja no calia, però jo encara reivindico aquesta idea de la construcció d'un instrument jurídic. Ho veies com una assegurança. De fet, no està dissolta. Formalment no està dissolta. És a dir, sempre tindrem l'instrument per recuperar-lo. Jo afegiria, perquè entengueu, amb el que diu la Núria, imagineu la irrupció. L'Ajuntament va fer la proposta de fer una associació per al desenvolupament de l'acció social de la ciutat. Clar, quan vam arribar a les entitats vam dir el desenvolupament ja el tenim. És a dir, perquè entengueu, des del primer moment les entitats que han anat participant també han creat l'ABAS. Per què? Perquè des de fora és molt fàcil, amb l'absorbent que pot ser l'Ajuntament, pensar que tot i a part del lideratge també ha dirigit l'Ajuntament. Jo crec que l'èxit o una de les qüestions i elements d'èxit d'aquest procés inicial són dos. Un, la permeabilitat de l'Ajuntament i dos, i això és, jo sempre ho he comentat, que un dels èxits importants és que totes i cadascuna de les entitats que hi havien a la taula van deixar els seus negocis, deixeu-m'ho dir així, particulars com a entitat amb els seus contractes, convenis amb l'Ajuntament, fora de la taula. Per tant, estaven en una taula conjuntament amb l'Ajuntament, però des d'una altra perspectiva. El segon aspecte que l'acord ciutadà, però em centro en l'ABAS, va avançar molt, és amb aquesta mirada autocrítica. O sigui, no ens va fer por poder, en aquell cas, fer el llibre blanc, això és del 2003, i en aquell moment era bomba que ens poguéssim plantejar fer un llibre blanc dels serveis socials. Què vau descobrir? Vam descobrir que, escoltant la veu dels professionals i de les professionals, perquè en aquest cas 588 professionals van aportar què havíem de fer en els serveis socials municipals, i dos, vam escoltar aportacions de quasi 2.000 entitats que ens deien el què. I vam aprendre que per créixer, per revisar-nos, per mirar-nos, ens teníem d'obrir i que també els altres ens diguessin com, que ara estic parlant com a Ajuntament en aquest moment. I vam entendre des de l'Ajuntament que per poder revisar els serveis socials bàsics era important obrir-nos a la mirada dels altres, que és el que ens passa ara. Ara tornarem a fer una revisió
perquè torna a tocar de manera emergent i urgent i l'Ajuntament ja hi està posat i nosaltres com a cor ciutadà hi som molt implicades, perquè torna a ser un moment de tornar a revisar com ens posem més al servei de la gent i com exercim més la nostra funció política. Rafael. No sé, jo en el marc de l'Aves vaig descobrir per primera vegada el concepte de governança. No l'havia sentit. És a dir, i estem parlant això de finals dels 90, principi dels 2000. És a dir, ara parlar de governança és un concepte més habitual, però en aquells moments no era. I ja quan miràvem tot el que eren les finalitats de l'associació, quan miràvem, ja apareixien els conceptes de governança i hem debatut molt en relació al concepte de governança. Jo crec que uns dels elements importants de poder tenir això, clar, jo sempre, una de les coses que dic és que... Poder tenir aquesta taula. Una de les coses que sempre dic és que la Núria, en Josep Maria Pasqual, que estan aquí, i jo som els més antics que ens mantenim. Que no vells, que no vells. Clar, el poder tenir aquesta taula pensant, perquè, atenció, i sí que és important saber que en cada canvi de govern, encara que no en siguin conscients, per darrere les entitats n'hem parlat. Per què? Perquè, òbviament, sempre en un procés de lideratge municipal sempre hi ha un risc que un dia allò deixi d'estar a l'agenda. Per tant, un dels treballs que hem també tramat les entitats és treballar perquè això segueixi endavant. És cert que ens ho han posat fàcil, també us ho he de dir, però inclús des del planteig que en algun moment les entitats es plantejaven de dir l'acord seguirà sí o sí, lideri o no lideri, presideixi o no presideixi l'Ajuntament, perquè aquest espai no el podem perdre. Clar, i tu quan m'has presentat, clar, jo era president en aquell moment, que feia una representació institucional, aquí tinc dues presidentes de la història del Col·legi d'Educadores i Educadors Socials que van permetre que continuï i, com sempre us he dit, és un espai privilegiat de treball. Escolteu, estem a punt de tancar aquesta primera conversa, aquesta etapa. Ho demanaré a tots. Un record, un instant, una reunió que no s'acabava mai. Algú que em va dir una cosa que no oblidaré mai en aquells temps respecte a aquest treball. Se us acut? Hi ha alguna cosa? Els altres teniu avantatge perquè també us ho demanaré. Rafael. Si anem al principi... D'entrada, jo t'he sentit abans dir que guardes els estatuts. Els guardo. Sí. No, guardo molta documentació de l'època de l'Aves. Algun record, Rafael? Si anem a aquella època... Potser algun moment difícil, també, No cal tampoc ser... No, a veure, sí, jo posaria dos al damunt de la taula. Un, el primer dia que vaig entrar a la sala de la Virreina, al Palau de la Virreina, el dia que s'aprovava formalment en societat el pla integral. Recordo, a més, la taula era la primera reunió on anava. Aquest n'és un. I la segona, i aquesta d'alguna manera va ser un moment que jo crec que no que provoqués un sotrac, però sí que va portar una situació de reacció profunda i de reflexió profunda en el si ja de l'acord, aquest és més, que va ser els fets de Ciutat Meridiana. No sé si recordeu, arran dels fets de Ciutat Meridiana, d'una agressió a un equip de serveis socials, tot el debat que es va provocar, que es va produir amb la conseqüent proposta d'acció o de reflexió cap a l'Ajuntament, perquè òbviament era l'Ajuntament qui en tenia la responsabilitat. Ho dic perquè un era un fet d'aquells de celebració i l'altre era un fet punyent que, tot i no afectar directament a les entitats, perquè afectava en aquest cas a l'Ajuntament i al personal municipal, al veure com les entitats s'hi van implicar en reflexionar, en aportar, jo crec que són dos moments. Núria. Jo, en el meu cas, recordo el dia que vaig tenir de presidir ja com a tinent alcalde la presidència d'Aves.
i clar, vaig arribar, però jo havia format part com a Creu Roja el dia abans. I allà vaig aprendre, va ser molt emocionant perquè vaig aprendre que és igual des d'on estiguem en cada moment. Si prenem un projecte col·lectiu que ens porta a fer exercici cap al bé comú, és igual on estiguis. Si aquell projecte te'l creus, doncs ara ets tinent alcalde i abans eres de Creu Roja i ara ets del col·legi i ara estic a la sala defensant el dret de... I que aquesta és una sensació emocional interna que m'ha acompanyat aquests anys i que és un aprenentatge que he pogut fer en aquest espai. Fantàstic. Núria Carrera, Rafael López, moltíssimes Em gràcies. deixes fer una cosa? Sí, però breument, eh? Aixeca't. Ja sabeu que jo sóc els dels petons. Vull simbolitzar el petó per tots i totes. Molt bé, moltíssimes gràcies. Obrim ja la segona conversa. Ara ens situem en l'època, en el moment de la constitució de l'acord ciutadà. Ricard Gomà, Antònia Jiménez, veniu. Una altra vegada, la política i les entitats. En aquesta ocasió, el Ricard Gomà, regidor de Benestar Social de l'any 2003 a l'any 2007 i tinent d'alcalde d'Acció Social i Ciutadania de 2007 fins a 2011, va promoure el primer Pla d'Inclusió Social de Barcelona i la signatura de l'Acord Ciutadà el 2006 per avançar en la filosofia de cooperació, ajuntament i entitats endegada per l'ABAS, com ens acaben d'explicar. I també l'Antònia Jiménez, coordinadora de Creu Roja a Barcelona durant aquest període, compromesa, m'han dit que molt, a més, en la consolidació de l'organització de l'acord ciutadà i l'impuls de diverses xarxes d'acció de l'acord. Moltes gràcies a tots dos. Obro el foc, però insisteixo, si algú diu alguna cosa que fa que a l'altre se li acudeixi alguna altra, que la digui, que això és una conversa. Per què es va arribar a crear l'acord? Ricard. Què tal? Bé, bona tarda a tothom. Per què? A veure, jo diria dues coses d'entrada, i segur que hi ha moltes altres. Primer, perquè, com veiem ara en el primer diàleg entre la Núria i el Rafa, no partíem de zero i, per tant, hi havia ja una trajectòria construïda de polítiques socials fortes a l'Ajuntament i de capacitat d'interlocució, de treball en comú, etc. Llavors, hi ha un moment en què ens plantegem si amb el que en aquell moment ja estava construït n'hi havia prou o calia fer un pas endavant. I ens estava passant una cosa molt important en aquells anys a Barcelona, 2003-2004, i és que el teixit social de Barcelona estava canviant d'una manera brutal i de manera molt accelerada. És a dir, segurament a Barcelona als anys 80 havien fet el gran canvi urbanístic, als anys 90 el gran canvi econòmic, però en aquell moment ens estava arribant moltíssima gent de fora. Eren els anys que començava l'acollida global, s'incrementava l'esperança de vida, hi havia molta gent gran vivint sola a la ciutat, el canvi en l'estructura de les llars, és a dir, la pell social de la ciutat estava canviant. I això es començava a reflectir també en un teixit social que agafava nous compromisos, que emergien nous actors socials, etc. I ens semblava que això s'havia de visibilitzar en un nou format. I col·lectivament vam pensar en la idea aquesta d'un acord ciutadà per una Barcelona inclusiva. Jo crec que aquests són dos elements molt importants en l'inici de l'acord. I què canviava entre el que hi havia abans i tenir l'acord? És a dir, quin era el propòsit de canvi? Bona tarda, jo també. Sí. Sí? Se me sent? Ara. Doncs jo vaig arribar una mica més tard, jo vaig arribar el 2008, que ja estava l'acord constituït, però clar, després de tants anys, al final, els històrics que et repeteixen cada dia el que ha anat passant, doncs acabes sabent una miqueta aquests 2 anys que em vaig perdre des que es va començar l'acord. Llavors, en aquell moment que comentava el Ricard, hi havia, per una banda, l'ABAS i per l'altra banda començaven a sorgir unes xarxes d'acció que estaven liderades també per l'Ajuntament, i tot això semblava que també ho havien d'anar com vehiculant a través d'un únic vehicle. I aquest, el marc, podia ser perfectament l'acord ciutadà, que és el que finalment, a partir del primer pla d'inclusió, que li va donar com l'embranzida, vam començar a posar en marxa. Aquestes xarxes són també claus en la història de l'acord, perquè combaten la idea que això no eren paraules, sinó que eren accions. Ho vau veure clar des del principi, tant l'Ajuntament com les entitats, que calia fer coses, no dir que faríem coses? A mi em sembla que sí, no, Antònia? Jo crec que aquest va ser un element clau.
Teníem també el Consell de Benestar Social, per exemple, és a dir, teníem altres espais més de participació, de proposta, de representació d'interessos socials, però teníem molt clar que si l'acord havia de legitimar-se i l'acord havia de tenir força, sobretot havia de ser un acord d'operadors socials de la ciutat, és a dir, de gent que estava treballant a la ciutat, en els barris, i que per tant de seguida l'acord s'havia de fer tangible, en espais veritablement d'acció, d'activisme social. I això van ser les xarxes. Sense les xarxes l'acord potser hagués reproduït, diguem-ne, una idea més de consell, de participació, però amb les xarxes passàvem de pensar polítiques a implementar-les de manera compartida entre les entitats i l'Ajuntament, d'una manera que també era nova en la mesura que ja no eren acords bilaterals entre l'Ajuntament i una entitat, sinó que era un conjunt d'entitats i l'Ajuntament, i que tampoc no volíem una relació jeràrquica entre l'Ajuntament i les entitats, sinó d'horitzontalitat, etc. Però aquesta idea de dir no anem a fer un altre espai de participació, sinó de treball compartit. I, per tant, escolta, ara veig el Salvador, que llavors estava a Arrels, som-hi a treballar conjuntament i amb els tècnics de l'Ajuntament, i no és només dels tècnics de participació social, sinó, veig a la Carme allà, escolta, Carme, des de Sense Llar, això és acord ara, diguem-ne, i per tant, fonamental aquesta idea de dir, és un acord per actuar, no és només un acord per participar o per proposar. I tornant a la part de la reflexió,